Aquesta setmana us porto una sorpresa. Treballarem amb bandes de resistència. Tota aquella gent que es vol tonificar però no té aparells a casa, doncs mireu, amb unes bandes de resistència ho podem fer. Què, us animeu? Amb aquesta banda de resistència anem a treballar tríceps. Com ho farem? Doncs mireu, primer que tot trepitjarem la cinta i la cama que no trepitja farà una passa endavant. Ara el que farem serà agafar aquesta cinta i portar-la per sobre del cap. Fixeu que els colzes estan mirant endavant. I ara simplement amb la resistència, amb aquesta força que fa la cinta, doblegarem els colzes intentant no separar-los de les orelles i tornarem a estirar els braços. D'aquesta manera, treballarem els tríceps. I ara ho farem 8 vegades. Som-hi, comencem. Per sobre del cap i comencem. Primera repetició, estiro i controlo el moviment cap a baix. La mirada endavant, que els colzes no s'obrin. Vinga, anem per la segona. Noteu aquesta resistència que fa la cinta, perquè ara estem treballant molt bé els tríceps. En portem 3, molt bé. Ho podem acompanyar de la respiració. Recordeu, sobretot, que els colzes no s'obrin. Perfecte, molt bé. Quan pujo, agafo aire, i quan baixo, trec aire. Vinga, ens en queden només 2 més. Baixem a poc, anem a fer l'última. Vinga, l'última. Perfecte. Descansarem més o menys un minut i canviarem de cama. I ens queden 3 sèries més. En aquest exercici anem a treballar la zona del deltoides, les espatlles. Llavors trepitjarem la goma i simplement, quan ja començarà una mica de tensió la goma, ens quedarem aquí i portarem aquestes gomes per damunt del cap. Mira, ja en portem una, sí? Sempre que hi hagi tensió. Anem a fer la següent. Aguanto. Quan baixis, controla aquest moviment. Anem per la tercera. Cap amunt, braços completament estirats, per sobre del cap, perfecte. Ens en queden 3, només en farem 6. Bé, baixa, tornes a pujar. Sempre hi ha d'haver tensió en aquesta cinta de resistència. Ens en queden 2. Amunt, i ara anem a fer l'última. Vigileu que el cos no es balancegi, apreta també l'abdominal. Anem a fer l'última. Perfecte. Doncs ara ens quedaran 3 sèries més, perquè anirem canviant de peu. Recordeu que sempre després de fer exercici físic heu d'estirar. Jo vaig estirar el tríceps.